però l'Espanyol també té un nou jefe, aquell anglès que ha vingut i en principi les primeres impressions, almenys des del que s'ha vist de fora, avui que ens expliquis tu des de dins, bona impressió, no? Sí, bueno, ha arribat amb... Alan es diu? Alan Pace. Alan, vale. Sí. No estic superficat amb què ha fet aquest home abans d'arribar aquí, però de moment ha mantingut una mica l'estructura, és a dir, no va venir el primer dia amb ganes de canviar-ho tot i de revolucionar-ho tot, sinó que vol, com a poc, anar creixent com a club, i de moment ens està anant bastant bé. O sigui, no crec que hagi influït massa en tot el que està passant aquesta temporada, però bueno, sí que hi ha hagut un canvi d'hora. anímic, sobretot en l'afició, perquè estàvem ja una mica... Com es deien els anteriors... Bueno, el grup es deia Rastar, que encara segueixen tenint com un percentatge d'accions, però ja no són ni la cara visible ni els que prenen les decisions. Per tant, a nivell anímic almenys, els aficionats estem molt contents. Alan Pace, a l'arribar, als 3-4 dies d'arribar, no t'ho sé dir exactament, a una roda de premsa que va fer, va defensar la posició de l'Espanyol a Barcelona i va dir, ara parafrejo, alguna així com que també pot ser que hi hagi gent que vingui a la ciutat i vingui a tal a veure l'Espanyol, que no només és el Barça, que també hi ha l'Espanyol i que, escolta'm, que potser no es veu així des de fora, però que ell venia aquí a dir que, escolta'm, que la gent vindria a veure l'Espanyol i que hi hauria ganes i que hi hauria il·lusió. I de moment, si l'afició se'l veu millor, almenys, perquè teníeu molt clamat el xinès, no me'n recordo el nom, però vamos, les vegades que he anat jo a l'RC Stadium no hi ha hagut una que fallés el directiva divisió, Chino Betellà, clar. Mira, tu que deies que no sabies de l'Ampeix, de quin era el que havia fet abans, era